El repte és continuar sumant forces. Al final això no va ni de cadires, això no va ni de càrrecs, nosaltres no ens ho prenem així, sinó que la nostra voluntat és continuar sumant forces. No? Et deia fa un moment que quan vaig entrar no hi havia, de fet era l'únic militant que hi havia a la secció local d'Esquerra Republicana el 2013 i actualment doncs, tenim 5 regidors. No? Per tant, la nostra voluntat és aquesta, continuar sumant forces, continuar generant confiança en la ciutadania, que la ciutadania ens acabi col·locant allà on creuen que hi hem d'estar i a partir dels resultats doncs prendrem les decisions sempre pensant en el que la ciutadania ens ha atorgat, no? A través del seu vot i a través de la seva confiança. Però ara mateix nosaltres estem posant tot el focus en guanyar la confiança de la ciutadania i en ser cada cop més, en assemblar-nos cada cop més a la societat que volem representar, en aquest cas a la societat adrianenca, per ser uns dignes representants i per tant doncs, poder fer els canvis que Sant Adrià i les transformacions que Sant Adrià necessita. Sí, jo estic segur que nosaltres estem oferint un projecte molt sòlid, tenim un projecte de ciutat molt clar, l'estem explicant arreu on ens escolten i penso que des d'aquest punt de vista guanyar forces, sumar a més gent, al final acabarà donant resultat i per tant quan sumes forces evidentment m'estic referint doncs, a que persones d'altres partits doncs, acabin optant per Esquerra Republicana com l'opció més útil, l'opció més transformadora, l'opció que realment pot fer canviar Sant Adrià de rumb. Estic convençut, el Gabriel és una persona molt propera, té un discurs que s'entén molt fàcilment a l'àrea metropolitana i concretament a Sant Adrià penso que és un perfil que ens ajudarà molt, que ens ajuda doncs, en aquesta dinàmica que deia, no? Ens ajuda a sumar, ens ajuda doncs, a assemblar-nos a la societat que volem representar i en definitiva crec que això és un valor i a més tenir-lo tan a prop i tenir tan bona relació com la que tenim amb ell segur que ens ajuda doncs, també a teixir ponts a l'hora de no només d'enfocar la campanya electoral i de guanyar-nos la confiança de la gent, sinó també quan haguem de posar-nos mans a l'obra i fer les coses que volem que passin, no? A Sant Adrià, a Badalona i també a Santa Coloma i per tant a tota aquesta subcomarca, no? Que podríem dir que és el Baix Besòs. Bé, nosaltres pensem que s'enfortirà. De fet, nosaltres en moltes ocasions diem que una de les coses centrals que volem a Sant Adrià és que sigui un Sant Adrià més segur, Sant Adrià més cívic, Sant Adrià més net i al final tot això també va d'identitat. Sentir que Sant Adrià és més segur, més net, té a veure amb que la gent senti que la ciutat és seva i jo crec que aportar projectes que són oportunitats i que a més doncs, tenen una transcendència, que no només són projectes de ciutat, sinó que també són projectes de país, per què no dir-ho, doncs ens ajuda a ubicar Sant Adrià en el mapa per coses positives, genera oportunitats que de ben segur a Sant Adrià doncs, les necessitem i per tant és deixar de ser el tòpic o fugir del tòpic que sempre ha sigut doncs, viure a Sant Adrià o venir de Sant Adrià per reforçar la marca Sant Adrià i poder lluir amb orgull que som adrianencs i que per tant que aquí hi ha coses, doncs, que passen coses que estan molt bé, que no només passen coses negatives, sinó que a Sant Adrià passen coses que estan molt bé. Bé, jo crec que hem decidit molt, és el primer PDU de la Generalitat que passa tant pels plens en totes les seves fases, tant en la fase inicial com en la provisional i la definitiva s'aprova a la Comissió de Territori, però evidentment ha tingut l'aval previ per 2 vegades, per tant és el primer cop que la Generalitat concedeix aquesta situació. Abans no s'ha donat en cap altre PDU, per tant jo penso que Sant Adrià ha pogut decidir i molt. I de fet portem 5 anys amb el debat a sobre la taula, un debat que s'ha fet de forma repetida, amb una participació, amb 2 processos participatius, sota el nostre punt de vista Sant Adrià ha pogut decidir i molt quin serà el futur de les 3 Xemeneies.
Per altra banda, també cal dir que Sant Adrià va demanar a la Generalitat ajuda, justament per allò que acabem de parlar, no? Per la capacitat que tenia el país d'aportar projectes potents que ens ajudin a generar marca i ens ajudin a que passin coses positives a la nostra ciutat. Jo crec que Sant Adrià per si sola, també doncs, per la manca de projecte de ciutat del Partit Socialista i diguem, per la manca de lideratge que hi havia en aquell moment, quan es va iniciar el PDU, doncs, sota el nostre punt de vista, era necessari i nosaltres vam acompanyar en aquest sentit el PSC en la demanda de que el PDU ho liderés la Generalitat de Catalunya, perquè era la manera d'aconseguir que el projecte anés més enllà del que podem aportar com a ciutat, que és important, però el que podem aportar pel país, no? Al final és l'últim tros de costa que queda per edificar i de fet, deixa'm dir-te una cosa en aquest sentit. Nosaltres el 2016 vam fer un llistat de què esperàvem i què volíem per les Tres Xemeneies. I és que pràcticament s'ha complert tot. Per tant, nosaltres sempre diem que, de fet, en aquest cas és un cas clar de polítiques que es poden fer des de baix. És a dir, no ha vingut imposat un model per part de la Generalitat. Això nosaltres entenem que no és cert. Al contrari, jo crec que des del territori s'han anat fent propostes i aquestes propostes han anat calant i ha fet que pràcticament en la seva totalitat nosaltres som els que vam dir que no volíem que fos tot habitatge, que volíem que es reservés una quantitat per activitat econòmica. Sí, és legítim el posicionament dels veïns, nosaltres no el compartim, nosaltres pensem que l'habitatge en una ciutat que té el mercat tensionat i que així ho indica també la Generalitat de Catalunya, doncs necessita habitatge. De fet, abans parlàvem de la gentrificació, doncs la gentrificació s'evita posant mesures perquè la gent que ha nascut a Sant Adrià pugui continuar vivint a Sant Adrià, especialment els joves i les persones de renta més baixa. I pensem que això ho estem garantint amb que ara mateix hi ha 0 pisos de lloguer, repeteixo, no hi ha cap pis de lloguer de protecció oficial i la meitat dels pisos de protecció oficial que es faran a les Tres Xemeneies seran en règim de protecció oficial de lloguer. Serà la primera bossa de lloguer protegit que tindrà la nostra ciutat. Penso que això, tenir 800 aproximadament 800 pisos de protecció oficial de lloguer farà que molts i moltes joves de la ciutat es puguin quedar a viure aquí i no hagin de marxar a altres ciutats. De la mateixa manera, doncs, els altres 50% que seran en règim de compra, però també de protecció oficial. Vull dir, això també ho hem garantit a través del PDU i això també era una demanda que teníem, no? des del principi, que el 60% són dels habitatges totals que hi hauran seran de venda i el 40% seran protegits. Per tant, ostres, nosaltres en aquest sentit estem contents. Construir habitatge no és negatiu. És negatiu si es fa des d'un punt de vista especulatiu, si es fa deixant de banda el territori, però com et deia abans, penso que en aquest cas hem tingut 5 anys de debat, 2 processos participatius i jo crec que la Generalitat, hi ha una imatge que ho explica molt, no? Els projectes que hi havia quan va començar tot això del PDU i com ha acabat sent. Vull dir, jo crec que l'evolució de la Generalitat del que pretenia el que ha acabat sent és radical i per tant això demostra que Sant Adrià ha pogut decidir i ha decidit molt, no, el projecte que acabarà sent a les Tres Xemeneies. Bé, sota el nostre punt de vista, això el PDU ja ho contempla. Contempla una gran quantitat, de la mateixa manera que contempla aquests habitatges, contempla una gran quantitat d'espai reservat i equipament. Això seran les futures escoles, els futurs CAPs, els futurs
però a tot arreu, quan neix un barri, el que és més lògic és esperar a saber quina és la situació, quina és la gent que hi va viure i després adaptar els equipaments a les necessitats que la ciutadania té. I des d'aquest punt de vista no estem parlant de qualsevol cosa, és que estem parlant que a la nau de turbines hi caben 30 biblioteques nacionals. Vull dir, és que hi cap un hospital, doncs hi cap una escola, i 2, i 3, un centre de formació professional, que això ja està aparaulat, és un dels compromisos de la Generalitat, també hi serà. Vull dir que d'equipaments en caben moltíssims i n'hi han de cabre més perquè si el Catalunya Media City s'acaba instal·lant, doncs també es necessitarà complementar amb formació específica dirigida a tot el que hi anirà aquí perquè realment sigui una oportunitat per a la ciutat de Sant Adrià. De la mateixa manera que ho ha estat, per exemple, la instal·lació de la universitat. A la nostra ciutat, no sé, una vila universitària, una ciutat universitària, doncs ens aporta coses molt positives, sinergies que abans no hi eren, ara hi són, com per exemple que existeixi l'IREC i que estigui amb seu a Sant Adrià. Vull dir que generen oportunitats que al final la ciutadania s'acaba beneficiant. Bé, jo t'he de dir que nosaltres hem estat molt insistents en la necessitat de posar el focus al riu, que el riu no acabi sent una frontera, sinó que sigui un espai de cohesió de la ciutat, l'espai de trobada, un punt de trobada de totes les adrianenques i adrianencs. I per això des del minut que vam aterrar en aquest ple, el 2015, el que vam fer és treballar per intentar catalogar com a zona humida la desembocadura del riu. I de fet, també una batalla que ha sigut bastant important durant aquesta legislatura ha estat evitar que la gent pugui fer malbé i traspassar la línia, diguem, a la desembocadura del Besòs. De fet, hem exigit tant a la Diputació de Barcelona, amb els nostres companys, com aquí a l'Ajuntament, que es fessin patrulles conjuntes amb agents rurals, amb Mossos d'Esquadra, policia local, i ara estem veient que s'estan fent i que estan funcionant, però nosaltres portem reivindicant aquestes accions des de fa mesos, molt abans de que s'estigués fent, com ara, que ho celebrem, i de fet també celebrem que hi hagi un projecte per acabar tancant la desembocadura perquè realment sigui un espai on la natura pugui prendre el protagonisme i en definitiva que es pugui renaturalitzar de cara també a això, a aconseguir una catalogació que li doni una protecció i que al final el riu acabi sent un patrimoni natural del que ens hem de creure i que hem de cuidar entre tots, i més en la situació d'emergència climàtica que vivim. Sí, nosaltres pensem que reequilibrar és positiu, no? És a dir, de fet en moltes ocasions tenim això, el tòpic de la pobresa, d'aquesta etiqueta de rentes baixes, i jo penso que Sant Adrià a dia d'avui és quelcom diferent al que era, i per tant aquests tòpics no ens representen, aquests tòpics no expliquen la diversitat que hi ha a Sant Adrià. Pel nostre punt de vista aquest reequilibri és positiu perquè necessitem recursos per ajudar els que més ho necessiten, però per això cal també persones que estiguin contribuint a que això sigui així. Deixa'm afegir una dada, vull dir, pràcticament el 50% del pressupost de Sant Adrià va destinat a serveis socials. Nosaltres això volem, no de forma forçada, sinó de forma natural, el que volem és que això es vagi revertint, és a dir, ajudar la ciutadania a que surti de les situacions de vulnerabilitat que pateixen, i per tant és importantíssim que per això siguem capaços de reequilibrar. Bé, primer amb paciència, i perquè els canvis no són ràpids, els canvis van més lents del que ens agradaria, i després posant-hi tota la voluntat, tots els recursos necessaris
i abocant tots els esforços que requereix un barri de la complexitat del que és el barri de la Mina. Però, en definitiva, per nosaltres el més important és de dotar d'un contingut molt més social al consorci del barri de la Mina, ja que allà és on es decideix la majoria de coses que han de passar al barri de la Mina. Entenem que fins ara s'ha fet una feina urbanística que era imprescindible, però que ha quedat, a partir de la crisi del 2008, ha quedat troncada. Per tant, ara hem de tornar a potenciar aquest consorci i fer-ho amb una vessant molt més social, amb una vessant molt més orientada a generar oportunitats a l'educació, perquè s'acabi transformant realment el barri tal com ens agradaria. Un exemple és Venus. Jo crec que la Generalitat ja ha estat fent en aquest sentit una feina titànica per aconseguir els recursos que costarà l'enderroc de l'edifici Venus, i per mi és un símbol del que volem fer, del que nosaltres faríem, que és posar el focus en una qüestió molt més social. Enderrocar Venus significa esponjar el barri, significa poder-nos centrar en generar oportunitats laborals, en generar oportunitats pel que fa als infants que tinguin referents positius, que puguin rebre una educació com la resta de Catalunya o la resta de la ciutat, i en aquest sentit aquest és el nostre projecte, cuidar molt la mina en el sentit d'abocar-hi tots els esforços necessaris perquè es produeixi la transformació que esperem. Tanmateix sabem que no serà tan ràpida com ens agradaria i que cal seguir prestant atenció a les necessitats de la mina. Per altra banda, també cal dir que caldria implicar encara més a la ciutat de Barcelona, i en aquest sentit nosaltres tenim bona interlocució amb els nostres companys de Barcelona en el sentit de generar aquestes sinergies que també ens ajudin a que tant el Baix Besòs com Barcelona puguin ajudar a barris com el de la mina a sortir d'aquesta situació de vulnerabilitat que pateixen i a poder generar oportunitats. Més aviat no. Sant Adrià, és això, diem nosaltres, l'habitació dels mals endreços de Barcelona, on històricament ens han anat col·locant equipaments contaminants, on vam ser i som encara l'endoll de Barcelona, en l'àmbit que teníem totes les centrals hidroelèctriques, i ara la central de... ara no em surt la paraula, però... La de cicle combinat? Exacte, el cicle combinat. Hem anat tenint acollint diverses fàbriques o diversos equipaments que han sigut contaminats, i l'últim dels casos més flagrant és el cas del tanatori crematori que s'ha instal·lat a la Ronda Litoral. En aquest sentit, nosaltres hem sigut part activa en la crítica d'aquesta situació, perquè al final sembla que totes les coses negatives acaben, les externalitats negatives acaben perjudicant a la nostra ciutat. Nosaltres sempre diem que és el moment de revertir aquesta situació i de començar a planificar el tancament de Tersa, començar a planificar de quina manera podem revertir aquesta situació. També acabar amb la contaminació dels sòls, herència d'aquesta indústria contaminant que comentàvem, i també en aquesta línia jo crec que fa una sinergia molt potent amb tot el que significa el pla director urbanístic i la transformació que també d'alguna manera han d'anar patint de forma paulatina els nostres polígons, de cara a deixar de ser l'herència industrial contaminant per començar a ser una indústria del segle XXI, no contaminant, verda, que ens ajudi a generar oportunitats sense generar aquestes externalitats negatives que acaben perjudicant molt a la ciutadania. Bé, jo penso que hi ha diferències notables.
Nosaltres, quan parlem de seguretat, estem parlant, sí, també d'un reforç de la presència policial al carrer, però també estem parlant doncs, de la perspectiva de gènere en l'àmbit de l'urbanisme, acabar amb els racons foscos de Sant Adrià, i això parla també d'una cosa tan senzilla que ens dona seguretat com és la il·luminació, no? És a dir, quelcom tan senzill com tenir els carrers ben il·luminats per nosaltres és essencial i ara mateix quelcom tan senzill com et deia no ho estem tenint. De fet estem sense contracte d'enllumenat. Ahir al ple ens deien que s'està intentant però encara està sense fer. Per tant, per nosaltres la seguretat no és només augmentar la policia, sinó que la policia sigui present, que estigui al carrer, que sigui visible, una policia de proximitat i en definitiva cuidar el més elemental, com és la il·luminació, com és el manteniment. La seguretat també és que els avis o qualsevol persona no hagi de caure aquí al carrer Bogatell, a escassos 100 metres de la plaça de la Vila, on tenim accidents de forma sovintejada. Per tant, des del nostre punt de vista, la seguretat va molt més enllà de la policia. També nosaltres vam presentar un model de seguretat republicana aquí a Sant Adrià, el qual incideix més en la prevenció que no en la reacció. Atacar només amb l'àmbit de la policia, sota el nostre punt de vista, és fer-ho molt parcialment. Nosaltres pensem que s'ha de prevenir, i prevenir vol dir fer campanyes de conscienciació, vol dir educació, vol dir la seguretat com quelcom integral de la ciutat i no com quelcom específic. De fet, a vegades hi ha una qüestió de percepció de la seguretat que segurament si es tractés amb vies dissuasòries i això, i apostant per un bon manteniment, per una bona il·luminació, doncs es podrien revertir. Pel que fa a la neteja, nosaltres, quan parlem de neteja, ens referim a la situació de brutícia generalitzada que pateix la ciutat. I venim al mateix. La situació no és que ens gastem més diners en neteja. Això s'ha d'estudiar, si cal o no cal. La pregunta aquí és si s'està fent tota la prevenció necessària per acabar amb l'incivisme. De fet, ahir ho parlàvem al ple també. Dèiem que l'incivisme és l'excusa perfecta, el pretext perfecte que sempre dona l'equip de govern per dir-nos que la ciutat està bruta. Però l'Ajuntament vol restar com a actor de pedra, com aquell que s'ho mira, com si fos irremeiable. Per tant, nosaltres no pensem així. El nostre projecte de ciutat és en el qual nosaltres volem prendre decisions i volem fer coses, volem fer que les coses passin. I perquè les coses passin has de ser proactiu i per tant has de posar remei, has de fer accions concretes que vagin destinades a acabar amb l'incivisme, que sí que pensem que és part del problema, però que no és tot el problema de la brutícia. Bé, nosaltres com a mínim tenim la voluntat d'intentar-ho. Tampoc volem competir amb ningú, jo penso que això tampoc es tracta d'una competició. Sí que és veritat que històricament el pes de les inversions i de bona part de l'activitat econòmica havia anat cap al Baix Llobregat. Jo crec que ara sí que és el moment del Besòs. Jo crec que en aquest sentit també des d'Esquerra Republicana estem teixint molts contactes i moltes sinergies amb els nostres entorns. Tenim una relació fantàstica tant amb Santa Coloma com amb Badalona com amb Barcelona, també amb la vista posada en generar un projecte metropolità que vagi més enllà de les nostres pròpies ciutats i també amb la idea de si la ciutadania confia en nosaltres, els governs de les diferents ciutats, poder col·laborar estretament per anar més enllà, per aconseguir transformacions que realment ajudin a la gent. Jo t'he dit que aquesta pregunta nosaltres no ens la fem en aquest moment. Nosaltres estem en un moment de sumar forces, d'acumular persones que es vulguin comprometre amb el nostre projecte, guanyar-nos la confiança de la gent amb el nostre projecte de ciutat
i en definitiva sumar, semblar-nos cada cop més a la societat que volem representar amb l'objectiu de treure els millors resultats possibles i a partir d'aquí, doncs, el 29 de maig decidirem.